El president en funcions, José Ramón Bauzá, ha convocat pel dijous 18 de juny la sessió constitutiva del Parlament. Precisament avui, el Butlletí Oficial de la Comunitat Autònoma publica el decret de convocatòria. A la primera sessió del ple de la legislatura s'elegiran els membres de la mesa de la Cambra Autonòmica i el president o presidenta de la institució. També prendran possessió del càrrec els diputats electes. Després hi ha 15 dies per sotmetre a votació l'elecció del màxim mandatari balear. PSI, Podem i Més tenen pràcticament tancat l'acord programàtic. Entre avui i demà en perfilaran els darrers esculls per començar a parlar dilluns d'organigrama i de noms.